Hola, molt bona nit. Dilluns 26 de setembre i acabem la jornada en el més destacat de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Els que ens estimem la pluja i la frescoreta estem d'enhorabona, però pareix que no per molt de temps. Tot i així, aneu en compte perquè les pluges han sigut torrencials a algunes de les nostres comarques. Els majors que viuen a residències i persones de diversitat funcional comencen a rebre la quarta dosi de la vacuna del Covid. Unides Podem pressiona el bipartit per l'obligatorietat d'obrir al bany la platja de Sant Gabriel. Si freqüentes el centre d'Alacant, que sàpigues que es tallaran a partir de demà els carrers Ramon i Cajal i Doctor Gadea, i si esperes cartes i vius a Elx, ten paciència perquè les treballadores i treballadors de Conreus s'han posat de vaga per reclamar més personal. Atent, si ets de Petrer i tens gossets, tindràs que anar amb molta cura perquè hi ha solt un animal, una persona que deixa salxitxes amb claus dins. Hi han mort molt de gossos des de fa temps. Busquen els ocupants d'una pastera que ha naufragat per Pilar de la Horadada i les empreses instal·ladores de plaques solars continuen necessitant 500 professionals del sector. Comença el compte enrere per la missió DART, que tracta de desviar un asteroide amb una nau espacial. I què té que veure això en les nostres comarques? Doncs que l'equip de ciències planetàries de la Universitat d'Alacant hi participa analitzant els resultats. Algun cap pensant se li va ocórrer celebrar una prova ciclista que va deixar incomunicats a diversos pobles de les Valls amb les conseqüents cancel·lacions als restaurants. I en esports, victòries de l'Alcoià, el Dense i Hèrcules i derrotes d'Intercity i la Nucia. Obrim el rebost mediterrani i si no saps què fer per dinar demà, us proposem riquíssimes i tradicionals gentilles amb chorizo i taquets de pernil, que acompanyarem amb Vinalopó Petit Verdot, de Bodega Virtudes. Això és tot per avui. Bona nit, gràcies, a descansar.